sentimos orgullós i halagat, ningú profeta en la seva terra, i arribar a tindre este premi a base de 25-30 anys de carrera professional en Espanya i en l'estranger, pues significa un muntó. Quizás siga un reconeixement al nostre treball, que junt en tot l'esforç de tota la gent que formem la companyia, pues estem fent les coses ben fetes. Per a mi és una gran alegria que la Diputació de Castelló hagi pensat en mi per a este premi, perquè és un premi que ve de casa i amb molt de carinyo i em fa especial il·lusió. Me puso doblemente feliz, más que por el premio de atletismo, o sea, como deporte, sino por ser en mi provincia. Y la verdad es eso, que estaba entrenando unos días así muy duros y nada, recibir la llamada me puso feliz. Dije, uy, algo he hecho bien, ¿no?, para que me llamen. Quan me van comunicar, la paraula que vaig dir és que em sentia molt agraït i especialment orgullós que la institució provincial hagués pensat en nosaltres per a donar-nos una distinció per la nostra activitat cultural. Nosaltres vivim en els nostres espectacles de les nostres arrels, de les nostres arrels culturals, i aquestes no cal anar molt lluny, les tenim totes en la nostra província. Som com som perquè som de Castelló, perquè som d'esta terra, perquè som valencians i som d'esta terra. Si no fórem d'ací, difícilment els espectacles que hem creat podien haver aparegut. La principal fortalesa del territori és la gent que viu en el territori. Jo crec que el més important és la gent. La gent de Castelló és hospitalària, és latina, és mediterrània i després si s'ajunta el clima. Entonces la gent que ve de fora, de països d'una temperatura extrema, venen ací i no s'ho creuen. Després tenim la playa, tenim la gastronomia, que està ara molt de moda també en la província. Si per algo se caracteritza la província de Castelló és per la gent que té. Tenim turisme rural, tenim turisme de platja, tenim agricultura, tenim indústria, i la gent ha sigut capaç de reinventar-se i de readaptar-se als diferents moments de la història per continuar evolucionant. Jo tinc molts amics que són americans, viuen als Estats Units i coneixen Onda, coneixen Castelló, i per a ells és una meravella tindre les platges tan prop de la muntanya, el nostre clima, els nostres monuments, les nostres esglésies, el nostre menjar. La veritat que els agrada molt els pobles xicotets de la nostra província que tenen tant d'encant. Yo creo que los encantos de la provincia de Castellón es la diversidad en el territorio que hay. Tenemos mar y a muy pocos kilómetros tenemos montaña, y después yo creo también la gastronomía. Si en algún momento me fuera aquí de la provincia, tendría que llevarme de una manera u otra naranjas donde fuera para hacerme ese zumo natural por la mañana, que creo que eso es una de las cosas que diría que me hacen saltar. Yo creo que como se vive aquí no se vive en ningún lado de Europa. El futur per a la província de Castelló passa primer per estar tots units, per continuar creant llocs de treball per a tots els castellonenses i per a tots els que vinguin de fora. Tots en una mateixa direcció de fer més gran cada vegada la província i de fer-nos i obrir-nos al món i que el món ens conegui. Tenemos retos con el medio ambiente, con el empleo, con la globalización, con la competitividad, con la sensibilización, con las injusticias, con las desigualdades. Saber lidiar con éxito con todos esos retos son los que nos harán que Castellón siga valiendo la pena vivir aquí. Seguro que lo conseguimos. Qui serà el repte del futur? Jo crec que el món com el coneixem probablement vaig evolucionar molt més ràpid del que nosaltres pensem, em pensa d'avui. Que requeria de noves empreses, de noves tecnologies i de noves inversions. Segur que la gent de Castelló, l'emprendedor aquest, segur que podrem estar allà. Tenim un ample futur com venint allò que som. No ens fa falta dir qualsevol altre adjectiu. Això som nosaltres. Perteneixem a aquesta terra, aquesta és la nostra terra. Jo me sent orgullós de ser castellonenc, jo me sent orgullós de ser valencià, jo voldria que tots ens sentirem orgullosos de ser castellonencs i de ser valencians. I quina és la nostra aportació al món?